tan important, les urnes són tan importants i no tenim una llei a Catalunya per votar, perquè la tenim, em sembla que és l'espanyola, la que anem servir, i ells ens blinden tots els vots que volen de l'estranger, com vols que arribem als 50 més 1, si ens ho blinden tot. Per què no la tenim, la nostra pròpia? Per què costa tant? Hola, bona nit. Gràcies, doctor, gràcies, Marta. El meu plantejament, vull dir, potser s'acusarà. Jo soc conscient perfectament, com tots els presents, de la gravetat de la situació, però la gravetat no vol dir una cosa adversa. Vull dir, som a les portes d'un escenari que abans hem assolit i deixem enrere un temps fatal. I dic fatal i ara enllaço amb la situació de l'estat espanyol. L'estat espanyol tropessa sempre amb ell mateix i això és un factor considerat. Ho dic molt clarament, que hi ha una sentència de les directius europees per mirar de penalitzar aquesta disbauxa d'administració pública que patim. I ara ja dic la paraula administració pública. He escoltat paraules que m'han esbossat i m'han recordat el que és un planell com aquell que vol edificar sobre plana, oi? Una construcció més sòlida, em sembla molt bé, però també no cal que sigui públic i notori, també serà molt important treballar amb mentalitat d'estat, i jo ja no aniré més enllà, però que s'entengui que haurem de buscar també un funcionariat fidel perquè aquest estat que pot esdevenir enrabiat, l'està desemmascarat, la seva disbauxa, vull dir una mica fora de context, en el sentit de fora d'unes línies democràtiques. Evidentment, si fa una patinada es diu que ja hem guanyat, perquè quedarà clar, oi, a ulls de tothom. Però en aquest moment clau, aquesta obediència que parlava el doctor Boix, serà molt important tenir un nucli sòlid. Per tant, jo només faig una reflexió en veu alta en el sentit de tenir mentalitat d'estat. No cal fer gaires anuncis, benvinguts siguin els debats públics i oberts, i alhora treballar en aquests fonaments que no cal que vegin la llum, però sapiguem tots en qui comptem. No sé si se m'entén, però ha de ser un edifici sòlid de cara en fora i sòlid per ell mateix endins i ben aprofundit. No és una pregunta concreta, és una pregunta que em faig a mi mateix. Desconec aquesta part i per tant aquí ho deixo. Una cosa que escoltant el senyor Boix em sembla que només s'ha de votar una vegada en unes eleccions per arribar al 50% més 1, però en canvi escoltant el senyor Tardà en el Congrés diu que has de votar 2 vegades. Primer en unes eleccions, després en una Constitució catalana i que en el moment on es voti la Constitució catalana s'hi sotmet el sí en aquell moment independents i no en unes eleccions. I a mi m'agradaria, el dubte aquest, el full de ruta, en quin moment el 50% més 1 s'aconseguiria, si en les eleccions o en eleccions més constitucions. Moltes gràcies pel debat interessant i molt efectiu. En l'article primer del Pacte de Drets Civils i Polítics de les Nacions Unides reconeix el dret a l'autodeterminació de tots els pobles. Aquí tenim jo crec que un recolzament jurídic internacional que avalaria que des del Parlament de Catalunya, un Parlament democràtic i sobirà pel que fa als seus ciutadans, pogués convocar, avalant aquest pacte de drets civils i polítics, un referèndum d'autodeterminació. Jo crec que el tenim, a més, jurídicament, que és el que la Marta molt recent exposava, doncs l'estat espanyol el té ratificat i publicat en el BOE i la Constitució espanyola, l'article 95, diu que els tractats internacionals, un cop publicats en el BOE, doncs són d'aplicació, formen part de l'ordenament jurídic intern espanyol. Per tant, jurídicament jo crec que és impecable que el Parlament de Catalunya pogués convocar un referèndum d'autodeterminació ja mateix, sense fer incompliments ni desobediències, només apel·lant
al dret internacional. Posem per cas, perquè s'entengui, si l'estat espanyol aprovés una llei que diu que s'han de cremar vius els homosexuals, per dir alguna cosa, doncs, evidentment no tindríem per què complir-la des del Parlament de Catalunya, des del Govern de Catalunya, perquè està lesionant un dret que és superior, que és un dret humà, com és també a recollir-se en les pactes dels drets cívics i polítics. Dic això perquè feia referència al doctor Bosch a la seva reticència a convocar un referèndum, perquè que em diguin els especialistes d'avui si em poden garantir que hi haurà una alta participació que avali el resultat d'aquest referèndum. El que sí que em puc dir és que si no es convoca, la participació serà zero i per tant no tindrà cap mena de validesa. L'única manera de saber si tindrà o no un suport suficient és convocar-lo. I aleshores el resultat l'acceptarem democràticament perquè jo crec que tots els que estem aquí, abans que independentistes, són demòcrates. Jo crec que aquesta reflexió l'hem de fer i em sembla que és de fer-ho i no hem de deixar a mans de veure Catalunya Sí que es pot que farà. Jo estic convençut que Catalunya Sí que es pot són tan demòcrates com els que estem aquí i acceptarà el resultat també com l'acceptarem nosaltres, sigui el que sigui. D'altra banda, convocar un referèndum de ratificació un cop declarar la independència, a mi sí que em suscita dubtes de que pugui portar la gent a les urnes, perquè si ja s'ha declarat la independència, per què hem d'anar a votar un altre cop d'independència que ja ha declarat el govern? És possible que molta gent no se senti interpel·lada i aleshores, diguem-ne que ara voto la pregunta, com podeu garantir que un referèndum de participació, de ratificació, doncs tindrà el quòrum necessari? Gràcies. Hi havia dues preguntes per aquí abans que jo. Només faré comentar